Shalom, continuem amb la sèrie de vídeos sobre Shira Shirim que havíem deixat aparcats i en aquest cas comentarem el versicle 2 del capítol 1 que diu Ishakeni mineshikot piu ki tovim dodeja miyain, que ve a ser traduït lliurement: deixa que em besi amb els petons dels teus llavis perquè el teu amor és més dolç que el vi. Aquí podem comentar un comentari general en relació al petó dels llavis i relacionar-lo amb el vi. El petó dels llavis, evidentment, és una experiència dolça, una experiència agradable, i fa referència a les paraules de Torà. Quan aprenem paraules de Torà del nostre estimat, que és el Creador, ens crea una sensació confortant, una sensació en què l'experiència vital queda reanimada, queda revitalitzada. I són més dolços que el vi. Aquests petons fa referència a que el vi és l'enteniment, i l'enteniment també és una experiència positiva, agradable, és una experiència també dolça d'alguna manera, i per tant podem relacionar el petó amb el vi, perquè el petó és una experiència dolça, com hem dit, ho podem relacionar amb l'aprenentatge de la Torà, i el vi també es pot relacionar amb l'aprenentatge de la Torà. Ens crea també un plaer degut a degustar les paraules de la Torà. Per tant, en aquest versicle el rei Salomó ens està dient: l'experiència d'estudiar la Torà és una experiència dolça com el vi. Shalom.